Benvinguts, benvingudes a Rere la Cortina, el nou podcast en català. Jo em dic Albert i estic amb el David i el Matías. Hola, bon dia. Hola, què tal? Com esteu? Bé. Bé. Cap de setmana i són 3 dies, Així que està molt bé. Sí, s'ha de dir que estem gravant això el dia 24 i aquí a Barcelona tenim 3 dies. O sigui, hem aprofitat el dilluns, encara que no és la Mercè el dilluns, però fem festa igual. Avui. Aquí festa sempre, sí. Fan festa fins i tot fora de Barcelona, perquè jo a Cornellà també fan festa dilluns. Sí, de fet, Hòstia. a la meva empresa, o sigui, perquè és una mica s'ha adaptat al teleworking i tot això, la gent pot agafar el dia de festa o sigui, la festa local que vulgui. Sí, és increïble. També afecta el continent, en plan, pots fer, jo què sé, festa de Japó, potser, jo què sé. Sí, el dia de la pots pau. agafar així, la no? que vulguis. O sigui, realment, que molta gent, de bona, fet, ho agafa la festa de vés a saber A on. Belize, no? A Belize. I agafa, o sigui, es menja els 2 dies de festa local, però s'allarga les vacances. Sí, la idea és agafar el que sobre, té ja més, passa. no? Jo aquí Bueno, ho faria el 10 de juny, que és el dia bo. És Sant Oliva, 10 de juny. Sant Oliva. Sant Oliva, és la nostra patrona. Ah, vale. De Lledoners, vols dir? Sí. Ah, molt bé. ostres, no Però no clar, del no 10 de pots juny. anar, no pots anar així, double class, saps? En plan, anar agafant molts festius, no?, de diferents pobles. Has de cenyir-te en... ho sé. No puc ser Mr. Worldwide. Bueno, què tal? Què heu Bueno, llegit aquesta setmana? això us anava a preguntar, què heu estat llegint aquests dies? Jo moltes coses. Jo hasta en tren, doncs tinc 40 minuts d'anar, 40 minuts de tornar per llegir i estic llegint bastant. Uau. I des de l'últim dia, doncs, no sé, diversos, a veure què pensi. Alguns de ficció i altres que no, de no ficció. En plan, m'he llegit el d'Hyperion, que és de ciència ficció. És un llibre que és una fumada, però està molt bé. Després també m'he llegit un del Neil Gaiman, que es diu El llibre del cementiri, que el tenia a casa des de petit, i està molt bé, és supercurt. I alguna cosa més m'hauré llegit. Ah, sí, un que em va deixar mon pare, que és de paleontologia, Ostres. Uau. i el va escriure un amic de mon pare, un company de feina seu, i estava molt bé. El llibre parla sobre l'evolució humana, bàsicament, des dels australopithecus fins als humans actuals, i està molt bé. Que és I com bàsicament això. Sapiens, una cosa així. Però el de Sapiens no l'he llegit, per tant no et sabria dir. Però és de l'evolució humana, què ens fa humans, què va causar cada canvi, perquè, jo què sé, què va passar, per què ens va créixer el cervell. Llavors, que ens creixés el cervell, què va provocar? Per què vam sortir del bosc? Per què no sé quantos? I coses així. Ja, aquesta és la meva pregunta, David. Per què hem sortit del bosc? Per què vam sortir del bosc? Sí. Depèn de l'època. Vam sortir del bosc, em sembla que diverses vegades. Ah, No me'n recordo exactament, però una de les vegades però- no és que sortissin del bosc. No és que sortissin del bosc, és que el bosc se'n va anar per glaciacions. Ostres. no sé ja, al final. Al final la pregunta és per què vam sortir de les coves i després per què vam sortir dels boscos Sí, i exacte. després per què vam sortir... Pues és això el que No, hem de fer per la colonització les coves- de la galàxia. En plan, que la Terra s'expulsi, no que nosaltres anem, no? És clar, que quan la Terra Sí, s'acabi, igual que però- quan s'acabi el bosc... Ho trobo difícil. El bosc se'n va retrocedir per glaciacions. No sé com es podria anar a la Terra. Per glaciació. Si no es pot, no sé. Bueno, en els No sé. llibres de Un fantasia que volcà estem d'erupció. llegint hi ha unes quantes Hi ha una llibres. altra... Sí, una altra dimensió, no? Bueno. I això, i ara el que estic llegint és el novè llibre de la Roda del Temps, que és brutal. Quin és? Sí. Aquest? El 8è? El novè, que és quasi. El corazón del invierno. Hòstia. Que tothom diu que és dels pitjors, i el 8 igual, el 8è tothom diu que és dels pitjors, i jo el vaig folir en una setmana, em va encantar. Dels meus preferits. Hòstia. Sí. És que el Però tema com de estava. llarg és? Com de llarg és? No, és dels més curts, 600-700 pàgines. Ah, bueno, tampoc. És que el tema Sí, de les sí. expectatives fa molt, també. O sigui, si t'esperes un llibre molt dolent i te'l llegeixes amb les expectatives que dolent serà, Ja.
Bueno, Mm. en general a la vida, també. Però... Sí, jo igual. Però A mi, sí, a mi no m'agrada tindre una gran perspectiva de les coses. En plan, com la base més o menys ja em sembla bé, en la línia. Després, si és molt més, la hòstia. Però si no, però, tampoc. però no crec que sigui cosa d'expectatives, perquè, jo què sé, el cinquè, tothom diu que és l'hòstia, a mi em va avorrir molt. I se m'ha fet molt pesat. En canvi aquest, suposo que feia un any que no llegia res de la rueda i el tornava a unificar, vaig entrar amb moltes més ganes. Sí. A mi em passa molt ara. Per exemple, el Camino de Reyes... No, Camino de Reyes no. Ara que estic a Palabras Radiantes, que encara que l'he deixat a la meitat perquè ja no em motivava. En plan, no em motivava alguns capítols. Era com, va, si s'he de llegir els capítols com si fos com un papeleo burocràtic, mira, prefereixo començar un altre llibre, que sé què he fet, Mm. i després tornar una altra vegada. Sí. Sí, val la pena a vegades. I ara què estàs llegint? Ara estic llegint Un Yankee en la corte de rei Artús, que és de Mark Twain. Què? De Mark Ah, Twain. Mm. Sí, és com una paròdia del món medieval, d'aquella època de rei Artur i tot això. Està molt bé, és com una comèdia, però em va bé una sàtira, més bé. És bàsicament una persona, un home del segle, jo què sé, 15, no, 17, tipus revolució en guerra d'independència dels Estats Units, ve sí. d'Amèrica, i li fa com que viatja en el temps al passat, fins a l'era de medieval, cavallers i tot això, i diguem que és una miqueta la conya, és dir, com divergeix les dues èpoques i les dues societats diferents. Per exemple, ell Saps? veu tot com un benefici a la producció i els altres ho veuen tot Capitalista. com una idea de l'honor, de no sé què. Ah, Però també és com una gràcia perquè és com que la gent en aquella època com que feia que es creien moltes coses. Jo què sé, Mago Merlín li ha posat una maldició a això. No pots passar perquè hi ha maldició. I el tio es mata de riure, sí, en plan, està allà un pati. I al Maldicions a final, mi, no? Que vinc de... sí, i al final, sí, és super broma per això, perquè és com put. Hòstia, és que aquests paus es creuen que qualsevol cosa, però clar, com no tenen ni idea, per tot el que fa ell, per a ells és màgia. En plan, jo què sé, la pólvora, no sé què, Sí, clar. no sé què. I ell i ara està com, i ara diem que és com la mano derecha del rei i com que té molt poder per canviar la ciutat i tot això. Per tant, és com, bueno, a veure què passa. Potser fa un sistema supercapitalista en el futur, però sí, és una miqueta la conya aquesta. De dues Ja. classes i això, dues èpoques, sí, diferents, sí. saps a què em recorda una mica, Albert? Sí, no, estic pensant el mateix, em sembla. Sí, oi? Sí. El projecte Digue-ho, secret digue-ho. 2, no? El... Sí, Sí, és... del Brandon. Sí, És que o sigui... hi ha moltes A coses... Frugal Wizard. És que al final moltes coses com que s'inspiren i és com molt és curiós, sí. Però no crec que tingui tant a veure, eh? Simplement el concepte és el mateix. Sí, D'una persona moderna en un univers o a l'època medieval. I en aquest cas el del Brandon és una persona d'un futur, o sigui, té una part de ciència ficció, perquè tenen nanomàquines en el seu propi cos, per exemple, sí. i se'n va a un univers paral·lel on és l'Anglaterra medieval, però d'un univers paral·lel, per així dir-ho. Sí. Jo volia fer És una com, mica és com... de ressenya petita, però ara ja l'estem fent. Sí, Sí. és Una mica... com... És un isekai. Sí. Sabeu què és un isekai? No. En l'anime, el isekai és el típic anime on el protagonista mor o passa alguna cosa i se'n va a un univers paral·lel de fantasia o el que sigui. Ah, I Gantz, pot ser? com has dit? Tipus? Gantz. Gantz, sí, l'he vist, sí, No, aquest. no. Bueno, en plan, no és un Tipus Gans, univers no. paral·lel. És algú semblant, potser. No, tipus la de Sao, que és la més famosa, potser. Ni idea. Però, bueno. Sword Art of Line. Sí, però no Sword acaba de Art. ser-ho del tot. Sí, no acaba de ser-ho del tot, però bueno. Bueno, ens fem una idea. Ara s'ha fet superfamós aquest gènere. A mi em fa molta I és això. gràcia el concepte de me'n vaig al passat, sóc un mag superbo, els ensenyaré l'electricitat, però després dius, ostres, què és l'electricitat? Sí. Sí. Tal Els qual. ensenyaré a fer foc. Hòstia, no sé fer foc. No. Clar, I sí. després està
Doctor Stone, que també és un altre anime, un manga, que és, jo m'agrada dir-li, enginyeria en anime. Que és És veritat, sí, me un... l'havies veritat. comentat, sí. Que és com un És, personatge que té el cabell així blanc i verd o alguna cosa així. sí, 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 que es converteixen... Has escrit en sí, 99.000. el 90. Un personatge que té el cabell de colors, no? I ja està. Sí. Pues es converteixen en pedra i passen milions d'anys fins que es torna a despertar un. I aquest un és un nen que és fill d'un astronauta i és un puto geni. I comença a la civilització des de zero. I comença pues, a fabricar màquines i a començar a tornar a tota la civilització. I comença amb res i acaba pues, construint vaixells i merdes aquestes. Vamos, És servidor de brutal. Minecraft amb mods, no? De Industrial Craft. Sí, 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 però la vida real. Està superbé, està superbé. Mola, mola, mola. Sí, jo també l'he pensat. Ja, com nosaltres tenim informació tècnica i així, és que l'he pensat molt. Hòstia, què Sí. passaria si nosaltres mateixos si, arribéssim a, a una època així super primitiva, no sé Sí. què faríem? Clar, Sí. però nosaltres tenim No farem conceptes res. ja supercomplexos de com optimitzar coses, però clar, no tenen ni idea de com construir, com fondre metall, com d'això, saps? Sí. Sí, Perquè i És d'on curiós. trobar-los, fins i tot. Ja, fins i tot trobar-los tampoc haurien. En plan, això què és? Acer? Bueno, acer no. En plan, és és ferro, ferro, vés a és no saber sé què. quin... Sí, sí. És que tot és brillant i Sí, bé, perquè sí, per no? la gent que ens escolta, que cuidado, que l'última vegada que vaig mirar el capítol pilot eren 50 persones, que jo no m'esperava ni que em Què? sentís ma mare i ja està. Més O germana? sigui, sí, Sí. sí. I començo a veure 20 visualitzacions, 25. Aquí hi ha algú o que li està donant a actualitzar. Bueno, Sí, jo vaig escoltar 50 vegades. M'he pujat, t'he sempre, pillat, m'he Ara pujat s'ha tornat. screenshots jo. has En posat plan, li el dono capítol en bucle. actualitzat, sí, tot així, tot el dia està. La noia, uf, amb el Sí, meu sí. Bueno, Xiaomi però nou, està allà, sí, ja, una que ho Bueno, locura. escoltessin no vol dir que els agradés. sí, sí. Exacte, sí, sí, Doncs sí. per la gent que ens escolta, no ho saben, però nosaltres o sigui, tenim estudis Tenim d'enginyer, terres. per això tot el que ha dit el Matías. I és veritat, o sigui, ara ens porten a nosaltres al passat i, o sigui, què faríem? La roda? La Amb una roda, mica de sí. fricció fem La foc roda jo crec que te la podria i... fer, Potser Perquè, després La d'un roda què any és? o Allò que dos. fiques les mans al terra i rodoles, no? si no, Sí, perquè sí, fer una sí. canonada o fer... No. Com ho faries? A, O a, sigui, a veure, David, tu no has de perfeccionar la técnica. La gent l'ha de perfeccionar. Tu has de tindre les idees sí, com a sí. enginyer. Ja està. Sí, sí. Fes-me una cosa així allargada que passin coses pel mig. I vinga. Exacte. Sí. Fes una cosa. És com un quadrat, però que, mira, que els seus costats, el nombre de costats que té és infinit. Saps? I li Una explota el cap La forma al, més circumferència. al senzilla pobre. d'explicar-ho que no és una idea, clar. Exacte. Mira, tens un quadrat, doncs després tens un hexàgon. Després tens un octoedre i després Home, així. doncs Fins que li tinguis podries potser dir... 100 costats. I Doncs, després a l'infinit. sí, li podries anar dient. Doncs cada cop que vegis un vèrtex, el llimes. Sí. El llimes. Sí, Clar, ja però li està. Tal qual. sortiran cada vegada dos vèrtex nous. Si el llima no. Llavors, és allò de l'exponencial, no? O sigui, cada cop que... No acabaria mai, Clar, Fins al límit i t'arriba a infinit, ja està. però això ja Sí. són conceptes matemàtics, això. Ja, però és... Bueno. En el límit... Hòstia, però no he comptat amb la Inquisició, Me cago en Dios. Clar, és difícil, És que t'hauries d'anar a Xina, jo crec més bé, Hòstia, a Xina... A No sé, Xina- perquè ja estava la pólvora i tot això, La saps? No Xina sé, com que... havies d'anar amb cuidado, perquè Ja, pel que jo he bueno, llegit és que no sé. del problema de los tres cuerpos, que no sé si és... Clar, tot té una ambientació i té una part de ficció, però qualsevol revolució així que anava cap a més, era com... Bueno, igual m'equivoco, però qualsevol revolució que anava cap a més era com, què fas? No sé què, i mataven a gent i... Hòstia. Bueno, pues ermitaño total, ¿no? Si no, Mira, no es sé passa si... una crew, una ganga, així, no? Una de 12 persones, te'n Sí, vas no? al boss i ja està, i aneu fent. I quan hi hagi... I Quan per s'hagi renovar acabat el sang i boss. tot això, pues bueno, ja vas raptant alguna persona, saps? D'algun poble. I ja I està. bueno. És un survival horror. Sí. Tot això comentant un llibre I- que
Sí, Com, sí, sí. com es deia? Un yanqui Un A yanqui Yankee. en la corte de rei Ostres, Artús. sí, sí. Artús, no Arturo, Artús. Artús. Clar, Sí, per perquè... És problemes Sí, de de drets fet, d'autor. l'autor posa com un comentari previ com que no s'està mofant, però realment sí s'està mofant. Sí, Bueno, perquè... Sí, és com fas així, en plan, bueno, no és per això, és una sàtira, és una paròdia, però realment em fa molta gràcia igualment. Sí, sí. Clar, perquè no sé si I coneixeu la saga de... Bueno, la saga. El tipus de llibres, no sé com dir-ho, és com la línia de llibres de l'Arsène Lupin. Es va fer famós amb la sèrie de Netflix, que és l'actor aquest de Intocable, que és... Untouchable. Sí, és el cuidador. I l'Arsène Lupin és una Ah, vale. espècie Van fer de la segona part, detectiu. no? Em sembla que sí, però ja no la vaig arribar a veure. Ja, no, cap persona l'ha vist, però És l'ha com, vist. és com la de temporada maleïda de Stranger Things, la tercera. I jo no la vaig Jo que, a arribar a més, veure. jo que Stranger Things la veia amb el meu germà i estava molt bé les primeres Mm. dues i em vas passar molt bé, però després com és com, bueno, ja està, no? Sí, Ja. ja... En plan, ja. és com que hi ha límit d'altura, no? O no, límit d'altura per lo baix de les Sí, muntanyes russes, ja em però vaig aquesta perdre sèrie és com tant. que hi ha un límit d'edat, saps? Ah, sí? Si tens més de 40 la pots veure perfectament. És com, oh, te'n recordes d'aquests jocs? Uah, sí, era l'hòstia. Si no, no, saps? És com el meme, no? Saps com o la veus amb el teu fill, jo que sé, que té 10 anys i tu tens 50 i dius, hòstia, jo en la meva edat, jo jugava amb això, i en plan que sí, para, Sí. jo només vull veure la sèrie, saps? Saps, una Hòstia, miqueta això, jo crec, la sí, sèrie. i tornant a això que deia dels drets d'autors, la línia Mm. aquesta de l'Arsène Lupin, té un llibre que és Arsène Lupin contra Sherlock Holmes. O sigui, realment és... Es nota molt que volies posar Sherlock Holmes, però drets d'autor. Però Sherlock Holmes no té drets d'autor ja és oberta ja, Ja, però potser en Sherlock el Holmes, moment que no? ho van escriure Ah, clar, era per si sí. de cas, saps? No, no, aquest personatge és... Me l'he inventat Mm. jo. No sé, Dóna la ara ho penso... casualitat que hem canviat les lletres, però... Bueno, Mm. digues, Matías. Sí, no, estaba pensando lo del tema dels drets d'autor, del tema de la propietat intel·lectual, del tema de fer servir personatges d'altres històries, tot això. Mm. Però és que, la veritat que ho penso, però quants anys són? Perquè hi ha alguns No ho sé, llibres que perquè com que no caduquen, no? em Perquè sembla... és com, per exemple, el tema de Lovecraft, és això, els seus llibres estaven bé, però el millor de Lovecraft ha sortit després de Lovecraft, saps? Com... Ja. Sí, no, és curiós, si, sí, sí. si et dic la I és veritat, no he com, llegit Oh, res del Lovecraft. bueno, jo però sí, jo tinc una Sí? antologia. tots els llibres, així, de col·lecció. Sí, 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 sí. A veure, però està molt bé, però... Uf, a veure... És m'ha pesat, passat. no? Sí, sí, en Sí. plan, no... Clar, És que és molt l'has de clàssic el posar en el seu... context que ho va escriure. Exacte, Em sembla totalment. que deien que era molt... Tipus... Igual me'n vaig per la tangent, que era Mm. molt masclista i molt classista, en plan, Crec que és jo sóc un... l'època, Clar, crec. I sí, racista, sí. Sí, també, Sí, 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 sí. sí. sí, I sí, clar, el seu o gat es sigui, deia Niga. hòstia, la paraula Tal prohibida, qual. ja no guanyarem Sí, res. sí. Ja, no. Bueno, Ah, és Han veritat, lo de desmentit, la... ja no està monetitzat això, perquè... Bueno, ens dona igual, sí. Sí, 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 sí. sí. però Però... quan es deia el seu gat. Sí, sí, clar, realment és un fet... Ja. A més, estem parlant en català, no en anglès. És Clar. veritat. Bueno, però si ho fem traducció a altres països, com hem parlat abans, sí, segur sí. Ja, amb una IA. A una IA, ¿no? Sí, En sí, sí. plan, Sí, De rere fet, la vale. cortina, Japán. Rere la cortina, Shanghai. Jo que sí, Okay. saps? Fica, sisplau, ja el meme del Rajoy. hòstia, és veritat. És el Bueno, moment. ho poso una mica en context. O sigui, ha sortit una intel·ligència artificial que agafa un vídeo, una gravació de veu, que... O sigui, agafant el mateix to de Sí, veu, el mateix d'això, i el tradueix en un altre idioma. Espera, vaig a posar-lo, que és sí, molt... sí, és més fàcil. Sí, sí, És fàcil d'explicar-ho. Bueno, ensenyar-ho que explicar-ho. vaig a posar-lo i parlant de drets d'autors, no sé si té dret, o sigui, si ens posem en un berenjenal aquí, però Pues ens el fiquem, ja està. ens hi fiquem. Espera, no sé si ho sentireu vosaltres,
però vaig a posar. No, però és igual. I aquí tenim el Rajoy parlant en anglès. Ah. Ui, merda, aquí es veu tot, però ho tallo. No, clar, així està bé. Així es veu de qui ho ha publicat. Better for me, Sí, de yours fet, political benefit. Do Ho you poso en think gran. before you speak or do you speak Però se after sent? thinking? Sí, vosaltres no ho Jo sentiu. no sento res. No. Perquè That a Spain is a vosaltres great us nation estic... and Spaniards are very compartint la Spanish pantalla. and many Spaniards. Però Mm. el Discord sí que ho sé. Sí, But sí, we are l'OBS sí feelings que and se we have sent. human beings. And I will do everything I can. M'agradaria escoltar el Rajoy, What I can, ja que ja està if that aquesta is possible, intel·ligència, I'll do everything. dient frases, Not know what- però que ja no tinguin res a veure. Come on, take the lead. Perquè sigui intel·ligent, no? Per It's això not que a ho dic. minor thing. In other words, it is a major Ara sí thing. sento. The És molt worse, bo the perquè better és for el seu to everyone, de and the veu és worse el seu for accent. everyone, the better for me, yours political benefit. És que és Do you boníssim, think before Això és you molt bonic, speak, perquè tot el món s'ha or d'enterar do you speak de les after coses que diu aquest home. Sí, sí. I com es diu? La idea és com es That diu, no, Spain no is a què great diu, nation com and ho diu. Spaniards are very Spanish and many Spaniards. I després hi hem sortit... Mira, posaré el següent d'això, But we are que és feelings molt and we bo. have human. Juan, És yes? una escena d'Aquí no hi quien viva, també traduïda, o sigui... I és I've boníssim. changed. I'm in a very good attitude. It's But we good. have to make it clear to the herbs that they are not more in charge than me. The vice president is the Però ho third, canviaré huh? perquè és una It's one of those escena- positions, or També. You and me, Cello, and I love Eso you, también, sí, and sí. I'm so sorry I didn't Hi like havia un women. altre, em sembla. This is the entrance to the baptistery, which was all covered with dirt. Això és un And meme my ja. grandfather was plowing with the walls, and he snuck in with a Roman stone. He found that it was a baptistery for the Roman Christians of the 1st century AD. Who wouldn't like Aquesta a viu a l'època 1st medieval. century Roman Sí, Empire? literal, No, sí, fíjate, la va no viure, la va like it. O viure, sigui, la va viure. l'original no l'heu vist? This is the Sí, però no me'n entrance to recordo. the No me'n baptistery, Doncs és, which was o all sigui, és aquesta covered with dona dirt, and my que diu un batisterio romano, ¿quién no le iba a gustar un batisterio romano? I fa molta gràcia. És veritat, és veritat. ¿Quién no le iba a gustar? I és molt graciosa. També vaig preparar uns quants memes, que alguns l'heu vist, però Fica. altres no. Vale. Bueno, els he agafat d'Instagram. I, de fet, hauria de Mira. mencionar qui els ha pujat. Vaig a tornar. Però això, quan li donis ja es veu. I això... Ah, Enough, és Reggie. veritat, és tal qual, Sí, sí, És que tal això qual, perquè és que és tal qual. Per això qui ha llegit Oh, el... vaig veure un que era molt similar. Sí, sí, és... Jo vaig veure un que era molt similar, que és tot un coro de nens cantant i un sol nen que de cop es posa a cridar. Ai, I Està dius, molt no, bé. pues, no m'han És que ensenyat qui jo- ho ha fet. Sí, és Silmarillion, tio, és que m'ha agradat molt llegir-lo, És que tornaria a llegir-lo perfectament, És que és com Jo tinc la al Bíblia costat. tal qual. M'ha agradat molt, Mira, Jo sempre el tinc al costat, ara mateix el tinc a les mans. Toma ja, allà, i el poder. Això ho ha penjat El poder. Mordor.tr, però posa que ho ha agafat d'una altra persona, que és Bari Sosa N. Math. No sé qui és, però... Aquest senyor d'aquí. Aquest Sí. senyor és que és boníssim. Va, Enough. Sí. Sí, sí. A Aquí més, hi ha un tenia- altre que em fa molta Sí. gràcia, que és aquest. You have my sword. And you have my bow. And my axe. En my sax, tinc un Kim Saxton. no canvia, en plan... Ja. Uah, et juro que veig el Senyor dels Anells i per mi és com que ha sortit fa res, saps? Per mi. Ara es nota la qualitat ja, però és com que no passa de moda i com que no mor mai, A la saps? gent li segueix És que, agradant. és que és una obra d'art, és que és increïble, obra maestra, és que és Bueno, literal. I a això mi ho ha m'agrada molt. penjat LOTR, de Lord of the Rings, barra baixa memeses. I quin més he buscat? Sí, sí. He buscat un de la Shallan, de l'Stormlight, que també
no té veu, però Ah. qui s'hagi llegit els... Ai, si m'equivoco sempre, És... Vols dir? No sé si vau veure vosaltres el partit aquest de futbol. Jo no, No. el No, vaig només vaig veure. veure aquesta escena perquè sí que segueixo el Max aquest, a YouTube. Està loco. Li El seu cap és un meme andante. I això. I... I quin més us Ja està podria aquí ensenyar? tocant el saxo, no sé si se sent. Ostres, no. Clar, és que No se sent. és un sax electrònic. I ara, fent referència a tota la gent que ha vist el live action de One Piece. Ah. Posaré Ah, aquest. l'heu vist? Sí, l'he acabat, sí. jo l'he acabat, sí. Bé. Surt aquest Hòstia! Aquest l'havia vist. vestida de Monkey D. Luffy. I això me'n recordo de petit, d'haver sentit la cançó aquesta. Jo cuando me És que és una vergonya que no hagueu vist One Piece. És una vergonya. És que jo el vull veure i... O sigui, la manera legal que he trobat són 5 euros al mes, saps? O alguna així. Llavors... No cal que sigui legal. Ja. És igual, què t'ensenya One Piece? A ser pirata. Està en l'esperit de les... Sí, en l'esperit de la sèrie. La llibertat, no? Sí. Sí. És que diuen que és un bon moment per veure One Piece Pirat, perquè diuen que s'apropa al final. O sigui, no ho sé realment. Bueno. Perquè Ara es pot Posa-li 1000 4 o capítols 5 més. anys. I... No. Però sí que s'està costant, sí. I clar, o sigui, s'apropa al final i tothom començarà a parlar que han trobat el One Piece, no sé què, i ens menjarem els spoilers de... Però da igual. Lo maco de One Piece és que els spoilers no importen. Com a viajantes que destino. Sí, de fet. Ja bé. Perquè jo spoilers ja me n'he menjat més d'un, O sigui, vull dir... Sí. Tot el que és... El que va passar aquest I agost... El que va passar? A l'agost, no sé si a mitjans d'agost... Ah, del GR5, sí. Sí, no volia dir-ho per si hi havia... Ah, no tinc ni idea de què estic parlant. Jo és que One Piece, els moments que t'han de donar, et donen, saps? T'arriben, Sí, igualment. és el moment aquest Sí. de la Nami, no? També, que li posa el barret. I, hòstia, però això és de això és pell de gallina, Sí, Però sí. al final la sèrie quan... En plan, es meten full sèrie o què? Ja. Digues. A veure, el live action està molt bé. És la millor adaptació que hi ha d'un manga a live action. És la millor. Sí, jo Però, també tot i així, en comparació a la sèrie original és 10.000 vegades millor. O sigui, clar, però... A veure, a mi el live Però està action, molt- sense veure One Piece, en plan, ho vaig veure i ja. És com... Però el problema que jo tinc és que si és l'anime, són dibuixos. I en plan, i les persones que no són humans, dius, vale, guai, ok, cap problema. Però quan tens un puto un peix, jo que sé, un tauró, home peix, com una no? persona, Sí. és com... no puc, tio. És com... Sí, clar. No puc. És que, o sigui, hem de tenir en compte que quan hi ha live actions i adaptacions d'aquesta, hem de fer algunes concessions per... Joder. Però és que sí. és molt dur, perquè cada vegada que sortia un nou peix, una l'Arlong cosa és era molt cada dur, més també. lleig. Era com, tio, cada vegada són més lletjos, no sé com ho fan. És com, hòstia. Sí. Però, clar, jo no he vist l'Arlong, aquest no? En plan, no sé com és Sí, com és en dibuix, no l'he vist. Espera, si S'assembla vols el molt. busco, Sí, fica-te'l. S'assembla molt, Està molt ben aconseguit. Arlong... Google No, Images. el Marino no. Sí, no, és que... Clar, és que jo me'n recordo d'això. I dius, bueno, tampoc... Hòstia, pues està, sí. Sí, estan molt ben aconseguits, o sigui... Sí. Però entenc que en persona real és un canibale, no? Sí, és com... Sí, és que també, o sigui, quan estava mirant la sèrie, per això I vaig una posar altra cosa Arlong Marine i, o sigui, em va semblar molt mal adaptat. Busca el Garp. Digues? Busca el Garp també. amb el gorro. Garp, gorro perro. Gorro perro. Onda.
aquest gorro no apareix. O sigui, el té, però... Em sembla que al I en final canvi l'altre es amb posa el els gorro. reflolins... Posaré una imatge gran, potser. I no sé com posar-ho. Bueno, així mateix. Doncs One Piece és el millor que hi ha al món. One Piece és el millor que hi ha al món. És la meva religió. Sí. Tothom l'hauria de veure. No, jo... I ara l'estic veient. Jo Jo la ara vull l'estic veure, veient... però... Sí, digues. Però és Perdó. això, és... 1000 capítols és com... O Jo sigui, l'estic accepto que és veient el per la tele, per viatge... l'X3, Sí, amb mon pare i mi mare que està de fondo. I mi mare al principi sempre li ha agradat una mica, però a la vegada no. Però ara està també bastant a tope. I anem per allà del cel, sí que el capítol 180 d'algú ja. Sí. És que al I final, al final és és brutal. això, no? En plan, vas com dosificant de mica en mica Sí, i així és com que al final la gent es vol perquè li ha invertit temps que no volen invertir, però ara dir, bueno, pues ja que estic, ja a muerte, Sí. no? però Acabo és la que tu passes sèrie. bé. Sí, O no, sigui, no cal... Mm. No t'ho mires per arribar a l'últim capítol, t'ho mires perquè cada saga val la pena per si sola. I vas veient, vas avançant mica en mica, vas tenint aventures setmana rere setmana, i arriba un moment que de cop estàs al capítol 1000 i dius, hòstia, quan és arribat aquest capítol? sí, a mi em va passar I veient dius, Naruto se m'ha fet també curt. i veient Bola de Drac Super. Mm. Que ho mirava, o Sí, sigui, sí, igual. ho mires perquè, a veure, s'ha de dir també que els animes et fan molt cliffhangers, O sigui, acaba el capítol Clar. amb... Ja. Sí. Perquè és format setmanal. Sí, I això es nota respecte a sèries de Netflix que publiquen els 8 capítols de cop, no? I fas binge-watching, ja Bueno, no, el ara format fan ja és cada diferent. setmana, no? És més freqüent que les sèries surtin cada setmana un capítol ara. Depèn. La Rueda del Tiempo sí que està això fent volia un capítol cada mencionar. setmana. La Rueda del Ai, Tiempo va sortir el 20... No, quan va sortir? Al A l'1, setembre... a l'1 de A setembre. l'1 de setembre va treure 3 Sí, episodis i sí, després un setmanal. És com, per què m'estàs fent sí. això? O sigui, Bueno, també per... sí, No sé, clar. per Sí, al perquè ganxo, no? t'enganxis, sí. Sí. I què tal la Està segona bastant millor. temporada? Sí? Està bastant millor. Sí. Continua... No té res a veure amb els llibres, moltes coses. Les millors escenes són les que són més semblants als llibres, casualment. Hi ha trames que és per ficar-se les mans al cap. El que estan fent amb alguns personatges, per exemple amb la Morelli, l'estan destrossant, la pobra. És que això també volia I, comentar. ja. És que tenim Però tantes coses després... a parlar. Sí. Però després ha millorat molt la segona temporada i és molt millor que la primera. Estic content. Amb algunes coses i amb altres. És que Cagar. jo, per exemple, o sigui, no me l'he llegit, però vaig veure la primera temporada i ara estic veient la segona i em compro el llibre, o sigui, i l'adaptació de la Moraine és com... L'han adaptat com una persona gran, o sigui, gran, De d'edat tamany o avançada, de... i llegeixo De tot, sí. la part de darrere de l'Ojo del Mundo i posa... A veure, un moment... sí, Randall Thor y sus amigos disfrutan de una apacible vida en el campo de Edmond hasta que Moraine, una joven misteriosa. No és joven, no. Per això. Joven misteriosa? No. Bueno, són llibertats que esperen els editors, no?, de l'editorial, però no. No. És una Sedai que té com... La cosa de les Sedai és que tenen una edat que és intemporal. Sempre te les exclouen intemporal, que no pots dir si és jove, si és vella i tal. I poden viure com 300 anys, perfectament. Sí, això ho expliquen ara... Bueno, ho estan explicant ara en el capítol que he acabat ara fa poc. Bueno, fa poc, l'últim que he vist. Que surt amb la germana petita. Sí, que aquesta germana només apareix en un llibre i jo encara no la conec. Apareix en el llibre número 0. Però bueno, jo no l'he llegit. Imagina't viure 300 anys, saps? Uf! No... No, gràcies. Jo per mi sí, O sigui... Però com vius aquests anys, saps? Que no és el mateix viure com una passa que com... Jo què sé, que tens 34, bueno, clar, saps? evidentment, o sigui, viure'ls amb un estat, un estat físic relativament
que em pugui Bona aguantar, salut. saps? No, en plan, fas que prolongar. Si ara són com més o menys 100 anys, una miqueta menys, anem, però es prolonga, saps? Com que esteu 20 anys, duren 20 anys, saps? O 30 Clar, o 40, clar. saps? Llavors, De si vols, locura. si vols viure més anys, en quant a definició d'any, de voltes que trigues temps que trigues una nova volta al Sol, te'n vas a un altre planeta i allà pots viure més anys. Clar, no? Clar. Te'n vas a Mercuri i allí. Ah, veritat, clar. Amb menys gravetat hi ha més temps, saps? És com que, si no... No, com que passa més refereix lent, passa a més la lent, volta del passa més Sol, em lent. sembla. Sí, no deia efectes relativistes. Ah, Deia... hòstia, ja m'ha anat super... Sí, així. no, perquè amb efectes Clar, relativistes clar. tu vius la teva vida independentment de la relació que visquin els altres, saps? O sigui, el temps biològic tindries el mateix temps biològic, no et faries més vell. Això és el que em O sigui, refereixo. però en quant a temps, com a definició de voltes que temps que trigues a donar una volta al Sol, podries donar més voltes al Sol. No, jo... Que no serveix de res si vols viure més temps, però... Jo vull viure més temps absolut, m'és igual. En absolut. Sí, m'és igual els efectes relativistes, biològics. Tu ets És molt molt avariciós. és molt d'admin de l'univers, això. En absolut. És molt En plan, coit, això, no? li cliques... Clar, vosaltres no us apareixia una pantalla abans de néixer. En plan, què vols... Dibuix anys, Clar, no? jo l'anava donant al temps absolut, però no em deixava, estava com en gris o no sé què merda, saps? Estava No tenies desamatat. derecho de administrador. ¿Te imaginas? Quiero ser alto, rubio, no sé qué, ¿sabes? Així, saps? Nazi. Nazi. Sí, en funció dels teus rasgos hi ha més probabilitat de que neixis una nació d'una altra, saps? Sí, Clar. En el disseny de personatge... Ja, ha d'escollir una miqueta de tot. Sí, I si és però una miqueta la de tot, estan en probabilitat... 3.000, potser, La saps? probabilitat no és zero, perquè si tu decideixes ser blanc, també podries néixer a Àfrica, al vi, saps? Ja. Hòstia, quin problema. Sí, hi ha un 0,01% que et passi això, però existeix, no? Sí, t'imagines un superanime, no? En plan, wow, jo vull super otaku, full Japan. En pas tot super Japan i toca kamikaze d'un Sub-Zero d'aquest, i tu me cago en Déu. Sí. Jo volia ara, al 2023, una cosa així, o una miqueta abans, jo què sé. No volia l'època imperial de Japó, no? Bueno, quina, perquè ja tinc un huevo, sí. Ja m'he tingut molts anys. Hòstia, són molts anys, clar, d'imperi i de Japó, hòstia, joder. Sí, encara ara. Sí, hi ha un buen rango, Sí, de probabilitat, sí, toca un 98, Imperio segur. Sí, perquè... Sembla una facció tipus Skyrim, saps? En plan, tinc un Imperio, saps? Sí. A veure, que lo millor és començar una carreta de Skyrim, potser, no? En plan, estàs allà, Sí. por fin ha despertado. Una cosa així, saps? Ja està. És el típic meme que estàs al llit de l'hospital, a punt de morir-te, no? Tanques els ulls i et despertes a la carreta aquesta de Skyrim. Jo crec que no teniu prou visió, perquè esteu volent viure com a humans. Saps què vull dir? Jo voldria néixer Neandertal, per exemple. Hòstia. I viure l'evolució de la humanitat. Bueno, el Neandertal està avançant, però sí, algú per allà. Però es van morir de fam, no? Es van morir... Mira, dic com es van morir. Això ho vaig llegir. I això ho van descobrir uns a Barcelona, amb un superordinador. Van fer diverses teories. Van morir bàsicament perquè eren caníbals. Però no eren caníbals com nosaltres, que ho fem per ritual. Eren caníbals perquè tenien gana i mataven els seus i no se'ls menjaven. És que el canibalisme com a mode de supervivència com a espècie té poca... Ja, no, però funciona. Va en contra natura, no, potser? Sí, funciona. Van fer diversos escenaris. El primer escenari és només neandertals caníbals. Després l'altre escenari, no el recordo exactament, però els dos grans són això, neandertals sols, caníbals, o neandertals amb homo sapiens, o sigui, dues espècies, una és caníbal, l'altra no gran. Quan estaven sols, els neandertals caníbals sobrevivien i aconseguien sobrepassar èpoques amb pocs recursos. En canvi, quan estan amb una altra espècie, que aquella espècie no és caníbal, com que estan compartint per mateixos recursos, l'espècie que és caníbal
va decreixent mica en mica. I es va, com per exemple, els homo sapiens es van extendre durant molt més terreny i els neandertals van quedar com aïllats en diferents parts. I aquelles parts, doncs, al ser caníbals i tenir pocs recursos, al final s'acaben extingint. Hòstia. O sigui, si ets caníbal, no tinguis una espècie compartidora pels recursos. Clar, en plan, dona igual lo bo y lo fort que siguis si no arribes. Si no arribes, no arribes, saps? Bueno, suposo que també Diversificar és d'això. també pot ser o saber-los exportar millor, no?, els recursos que tens, no? Bueno, és que clar, també necessitàvem molt menys menjar nosaltres. Era com, bueno, pues, jo què sé, amb la No, poma ja... no creguis. No? Potser sí. Bueno, no sé, no tinc clar. Hauríem d'haver Bueno, que viscut aquesta època. era més forts i més grans, no? Bueno, més grans, no sé. Pensa, Més els totxos, no? neandertals sí, eren més grossos. Però pensa que el gran impacte, o sigui, el que consumeix més calories és el cervell. Ah, Sí, i per això vam començar a menjar carn. I al menjar carn doncs, obteníem més nutrients i vam ser capaços de mantenir un cervell més gros. Si no, ni de conya. estàs dient que els vegans no són ni tan intel·ligents, David? No, estic dient que si els vegans... Això també està comprovat amb uns gats. Sí? Que va passar, que els gats van fer una dieta vegetariana. Uns gats vegans. I crec que al cap de diverses generacions, amb una dieta vegana, Sí. aquests gats pues, anaven patint mutacions i vivien menys temps, feien més Hòstia. tontos, però també els gats són carnívors, més que... Són carnívors, sí, sí. Ah, clar, Jo- nosaltres som... Jo de mengem petit tots, clar. tenia un gat i es va... Allò que puja damunt la taula sense que te n'adonis, hi havia un tomàquet i se'l va menjar i acte següent, o sigui, als 2 minuts l'estava vomitant ja, o sigui... Tia. Allà és on vaig aprendre... No tots Són els... carnívors. Sí, sí. Menjar carn jo diria que és essencial. Vull dir, si ets Sí. vegà necessites un munt de suplements, però un munt, No, i és molt complicat. Jo sincerament, no m'hi he ficat en aquest tema. Però Ja, creu ja, que necessita tampoc. vitamina 12, pot ser? B12 o una cosa així? P12, Crec que sí, sí. B12, sí. Sí, sí. Sí. No, al final lo millor és... Suposo que... Bueno, a veure, cadascun que s'apliqui Ja, tot. això, no? Sí. No sé. Però jo full el que trobi, saps? En general, saps? Full, sí. Sí. Full carroñero. Carroñero total, sí. En plan, estilo alimenticio, carnívor, vegetarià, El que hi hagi en oferta al supermercat. carroñero, Oportunista. oportunista. 10% ja ve prioritat també, Jo saps? una En mica plan, sí que sóc així, 90% de contraure diarrea, 30% de morir, 10% de... Saps així, saps? Jo una mica sí que ho faig al supermercat, o sigui, veig saps els típics descomptes d'etiqueta groga de caduca aquesta Sí. nit o caduca de demà? Ahora. Caduca Jo- ahora. Sí, caduca en 2 segons. Ha caducado. I jo què sé, igual agafes coses que no agafaries i és com, en sèrio estic comprant això? Es nota que Sí. sóc català en aquest sentit. No, ets I amb oportunista. orgull, amb orgull. Sí, amb Oportunista. Clase oportunista. I posa un comentari. Oportunista. Les roques estan bé, amb aigua, no sé, calentes. Sí, sí, Clar, és que llepant m'ha passat les això, roques, per que hi ha sal. exemple, Jo què sé, alguna pasta així de... per berenar, jo què sé, Ah, sí. amb no sé què em passes, 50% de descompte. I ho agafes i dius, hòstia, quina merda acabo d'agafar. Pastel de gusanos, l'agafes. Sí, en plan, només per percentatge, saps? Perquè és com, buah, si estava a no sé quan i han baixat a 50, és com boníssim, en plan, Sí, sí. descompte. Mira, jo faré així, en plan, jo què sé, potser poso una cosa com a 10 milions i posaré 99,999% de descompte. I ja dic, uau, això ha de ser boníssim. Saps? Però ja... Saps? És bona, eh? Això de fa una què? mica, no, les rebaixes? Abans Sí. que siguin rebaixes, pugen el preu per després va rebaixar-ho i que no... Sí, I que estigui preu, 25% de rebaixa. bo preu, bo. Sí. Sí. Sí, això... No sé fins a quin punt és veritat o mira, però... Bueno, Em sembla que sí, que... O sigui, té part de veritat. A veure, té sentit, però per a mi, en el meu cas, jo miro ja el tema de la qualitat i el preu, ja està. No miro si té rebaixa o no. Jo dic, bueno, jo estimava
gastar, jo què sé, 30-50 euros. Si l'han rebaixat fins aquí, guai, ok, però no faré l'esforç com, està a 60, no, entre 30 i 50. Ja està. Si està de Jo- rebaixes, bé. Si no, em Sí dona que és igual. veritat Sí, que jo últimament... ho penso una mica. Sí, Digues. últimament sí que m'estic fixant en la qualitat, per exemple, sobretot en els embotits, que si mires a Mm. darrere hi ha Sí. uns embotits que posa 50% de carne o inclús menys. I dius, La- ostres, Ja. la resta què deu ser? O sigui, 50% carn i la resta què? O sigui, Ja. Ja. què estic menjant? Sí, jo el que volia dir és una mica això, que jo en menjar no escatimo, saps? Si m'he quedat cada hora i no fer res més, Mm. m'és igual, però jo en menjar em gasto el que calgui, saps? Sí, Que sigui de bona qualitat, que a estigui bo. casa meva també ho fem Sí. així, una mica. Nosotros som més de quantitat que qualitat, però sí. Bueno, jo de dos, quantitat i Sí. qualitat. Pensa que Tu jo gastes, gasto no? molta energia. Sí. Sí, Bueno, bons molt, sí. em mou massa. Mm. I bueno, no sé com arribes a aquest tema. O sigui, Sí, jo tampoc estava pensant, perquè, o sigui, algun Crec- cop sí que hem començat a parlar d'un altre tema i Sí. ens hem transcorregut per un altre, però després he intentat acabar l'altre tema i estic pensant per on hem anat. I Saps ho què sé. no hem fet i que tocava? Crec que no ens has comentat què has llegit tu. És veritat. Doncs, Hòstia, bueno. bueno, tornem al principi, tornem a començar. Sí. Hola, bon dia. Hola. Doncs jo m'he llegit, bàsicament, o sigui, perquè no ho he comentat tampoc, però des del episodi pilot aquest que vam fer i tot això, em van operar del nas, em van posar el tabic recte, perquè des de petit que el tenia torçat. I bueno, això és un tema que potser parlarem en un altre podcast o fem un spin-off, no? Sí. Un bonus track. Operaciones, ¿no? Operaciones. Sí, especial operacions, no? Per fi. Sí. I he llegit poquet, em vaig llegir el Projecte Secret 3, del Brandon Sanderson, que Jo és també. Yumi, el pintor de pesadilles, que em va agradar molt, per ser de A mi també. història així fora de sagues, em va agradar molt. I A mi també, m'agrada molt. Sí, és que... O sigui, sense entrar en I- spoilers, per mi és de Sí. les millors que té, de històries fora de... Sí, per mi també. I a mi germana també li va encantar. Sí. Se'l va A més, llegir t'explica superràpid. molts conceptes que no... I a més, o sigui, em va agradar molt perquè a més ha sortit un fragment de l'arxiu, o sigui, del 5è llibre de l'Arxivo de les Tormentes Sí, i hi ha pinzellades de tot arreu i és com... A mi m'encanten aquestes coses de dir, ostres, fa referència a tot entre tot i... sí. Que està ben pensat, està connectat tot. La situació del Hoyt està relacionada amb el final del quart. És veritat, és veritat. M'explico... Callem. Sí. Sí. El Matías no s'ha llegit el quart. Per això, o sigui, ho estic intentant dir sense spoilers, per això ho dic, perquè qui ho hagi llegit ho sap, però qui no m'entengui, saps? Llavors, I què més? M'he llegit el Projecte Secret 2 després del tercer, Igual que jo. però Igual que jo. és molt graciosa la situació perquè me'l vaig començar a llegir abans, el vaig Igual parar que de jo. llegir, em vaig llegir el tercer i ara he acabat el segon, però per mi és de les millors experiències de poder llegir el llibre així, perquè me'n vaig oblidar del tot i Sí. amb la premissa del Projecte Secret 2, que és una persona que té amnèsia, o sigui, amnèsia provocada Sí. per això del viatge Viatge interestel·lar, sí. Sí. I va ser, hòstia, no me'n recordo de res, estic en la mateixa situació que ell, estic Jo en un igual, poble t'ho juro. de no sé què i està passant, no sé què està passant i em reincorporo aquí i va ser xulo en realitat, Molt Sí, Skyrim, ja me passa el mateix. molt Sí. Skyrim. Sí, és- s'assembla. Sí, de fet sí, és xulo. com es desperta en un lloc i a partir Que Roma. d'aquí... Bueno, no és massa A mi- spoiler perquè és la contraportada, no? Sí, Apareix és allà. el plantejament. És el plantejament. A mi aquest llibre em va semblar, al principi, em va gustar molt avorrit, però quan vaig acabar-lo, quan vaig pillar-li el ritme, no podia parar i al final em va encantar. Però fins que no vaig pillar-li Sí. la gràcia, em va gustar molt.
A mi és el que em va passar, per això em vaig saltar el tercer. Al principi em va agradar molt les premisses i l'experiència de anar recuperant la memòria per inputs així ràndoms. Ostres, que jo què sé, m'acabo de recordar d'això perquè he pensat en una ampolla de no sé què i, hòstia, jo em dedicava a no sé què. I és molt xulo. Entenc Sí. perquè el Brandon vulgui experimentar abans amb pèrdues de memòria, però Sí, una novel·la sencera per mi ha sigut dura. O sigui, dura. sí. Bueno, No és al llarga, principi. però sí. I em cansava molt el canvi de noms aquests. No sé si et passava a tu, perquè... Sí. Sí, que hi havia coses que eren conceptes que existeixen al nostre món, però ja els diuen com una mica diferents. Sí, I llavors, què això. coi estàs dient? Sí, perquè hi havia coses que eren molt clares, no? Perquè li diu a elf als elfos, no? Sí, Per exemple. elfos. Però Sí, després hi havia coses que, ostres, no sé a què es refereix. I és com... sí. I no Però sé, bueno, al final m'agrada molt. a I mi la al relació final em va entre agradar, però els tampoc personatges em va també. matar. És que clar, venia del projecte Secret 3, que al final és... Clar, Però que són històries també. en plan que acaben en el mateix llibre, Sí, bueno, Sí, independents. de fet no ho sé perquè no pertany al Cosmer. O sigui, realment és una història que està fora del Cosmer, però fa referència a altres historietes que ell ha escrit. Perquè el Cecil aquest, no sé com es diu, vaig a buscar el llibre. Cecil no sé què, a veure. no recordo. Cecil no sé què... Ah, mira, Cecil G. Bucksworth, tercer. Es veu que és un protagonista... Bueno, ara m'equivocaré segur. Es veu que és un personatge d'una sèrie de còmics d'Alcatraz o no sé què. Bueno, sí, Ah, sí, d'Alcatraz, però Alcatraz no és Cosmere. per això. Jo, És... el que està fora del Cosmere, em sap molt de greu, però ja em costa llegir tot el Cosmere perquè hi ha parts de la meva vida que ha sigut llibre de Brandon rere llibre de Brandon, com pot ser ara el cas, sincerament, perquè l'últim llibre que he llegit que no sigui del Brandon, quin ha sigut? A veure... No me'n recordo ara, Amnèsia. Amnèsia total, Projecte Secret 2. Potser el problema de los tres cuerpos, em sona. Hòstia. I fa temps, potser fa un any, que us parlava d'ell. Sí. Sí, Veritat. I no sé. Però s'ha de Intento llegir la versió original, Quin, el problema de los tres cuerpos? Xinès. Com vas amb el xinès? Bé, vaig progressant, de mica en mica. Com es diria de mica en mica en xino? De mica... Tian. Xiam, xiam. Que els nostres espectadors de Xina que ens corregeixen. Una mica és Tian. Ostres. Xiam, xiam. Sí. O Henshao. Henshao és més bé per tema de com poc, de quantitat. Molt, poc. Sí. Més bé. Una mica és Tian. Xiam, Sí. M'acabo d'en Sona recordar molt graciós. M'acabo d'en recordar d'un meme de... Heu vist aquell de És noche de Free Fire? Sí. Sí, doncs la IA aquesta ho ha fet en japonès. No. Sí, vaig a Hòstia, buscar-lo. us heu donat compte que al metro de Barcelona, en plan, el tema dels robatoris, la veu aquesta que surt, de Phipps, no sé què, però hi ha la versió en japonès també, que m'he És fixat. veritat, ho I hi ha un no? pàrquing. Se posa no sé què, sí, perquè diu, no sé què, kukurasai, i diu, però què merda, Sí. perquè està en japonès, això? Aquí A veure, No ho entenc. Ara... ja. No hi ha tants japonesos, no?, com xinos o d'això, allí, no? Ja, no ho sé. Això és perquè el supervisor és un otaku i ja està, saps? Kukurasai. I és com, tio, és que hi ha potser un japonès o dos, no? Bueno, no ho sé. Va, anem a veure. Sí. Ara esteu veient els memes meus, que no ho estic compartint amb el Discord. Estic buscant això de... del tio que... Hi ha un meme que em va passar amb un cosí, que és molt bo, que diu, com és? Això és una teoria també Com diu? de la tercera. Potser ho podem comentar un altre dia. Un altre dia. Ara portem Sí. jo d'un quart d'hora, ja són les 12. Hauríem d'anar xapant una mica. Sí. Vale. Jo ho tallaria a l'hora, Queden 5 minuts. I fem una hora.
no? O com ho veus? Sí. Vale, pues intentem fer una conclusió, vamos. Sí, intentem concloure per aquí, per si no... Doncs, a veure, idees, el que havíem comentat, de fer com un club de lectura, tot i que serà Sí. complicat, que us voleu llegir el Guàrdies, del Ah, Terry sí, Pratchett. de Terry veritat, Pratchett, sí. sí. Bueno, jo m'he llegit l'això d'en Kindle, de la mostra de mort. Què? Quin, La el mostra primer? de mort. Vale. És Sí, sí, brutal, sí. eh? Estava pensant en agafar-lo, en mort, en plan És molt bo. la Bíblia. Jo Sí, volia sí, sí, començar sí. també, Va ser el primer per que vaig mort. llegir jo. Està molt bé. És graciós, és bastant graciós, la veritat. Sí. Sí, sí, sí. De fet, Sí, ahir sí. vaig estar... Jo la vaig llegir en català. De fet, ahir vaig estar a Gigamesh i vaig estar a punt d'agafar-me algun de Terry Pratchett, però vaig dir, és que si començo a comprar Terry Pratchett, Bueno, però llegeix m'arruïno. un llibre i ja està, no fa falta... En plan, Sí, sí, saps? però ja m'estic arruïnant amb el Brandon Sanderson, que cada... Bueno, jo us agafo de la Bíblia, Sí, de la per biblioteca. això. En tinc 3 comprats que ja me'ls he llegit, me'ls vaig comprar després. No, excepte un que sí que me'l vaig comprar per llegir-me'l, els altres 2 els vaig comprar després. I és que de tant que m'agradava els he de tenir a casa. I un d'ells és Guàrdies. Mm. Hòstia, Jo doncs me'l vaig ara, llegir en català. Però... doncs ara estem mirant les estadístiques d'això de la Generalitat, de turistes, i hi ha una mica més de japonès que de Xina, que bé. Sí. Bueno, però també hi ha un que posa resto del mundo, que són un huevo de persones, Resto així del que no sé mundo. ben bé... Sí, clar. Potser és Taiwan, no? Doncs jo tenia una altra proposta per fer, a part del club de lectura, se surt una mica del que volíem fer, però trobo que és una cosa que pot ser xula. Perquè el Matías també em va comentar així que li agradaria Ui. fer-ho. I he vist algun joc de rol d'una persona, saps? I podria ser xulo fer-ho entre els 3. O sigui, per exemple, he vist un que es diu la casa de té. I llavors tu llegeixes les regles i és molt xulo perquè et va explicant una història, vas fent decisions i... El que ha sortit ara, el Baldur Gate. Hòstia, però Uau, això... és que Baldur's Gate, la veritat, tinc moltes ganes de jugar-lo, però no tinc temps. Jo també. És que és això, no? Ni En plan, diners. és que a mi m'agrada molt aquest tipus de jocs, però el problema és que l'he dedicat tota la vida, saps? És molt llarg i és car, eh? Quan Sí. val? Bueno, a veure, no és tan car, però És que un li triple A, dones no, com per 500 això? hores o Sí. 1.000, saps? És a dir, És un triple Mira. A, deu valer... no, un però quart, si o busques sigui. en Eneva potser està ja Clar. descomptes i tot, saps? En plan, jo sempre que sé que és un joc que sé que m'agrada, ja el busco per una clau, saps? Per internet, i ja està. Bueno, i Val, per doncs. anar concloent, això, si voleu fer això tipus episodi especial, joc de rol, i és un joc de rol que potser dura una horeta, si el fem tranquil·lament. Vale. Això que hem dit del club de lectura, d'algun llibre curtet, perquè clar, o sigui... Sí, la veritat que sí. Els amonodiscos són curts. I no sé, teniu alguna proposta més? Ja. Perdó, també mare. Que lo diguen en comentaris. Que diguin en comentaris, no? Si algú ha arribat fins ara, Bueno, que posi en comentaris, i ara és quan posa la Bíblia, el que es llegeixi la Bíblia. bueno, Ja ho posaré la Bíblia està molt bé, En plan, m'he llegit una miqueta de la Bíblia i està molt bé. Sí, Com sí. llibre a llibre està molt ben escrit, la veritat. Hi ha parts Hòstia, que són una mica dures, per això, però... però, per hòstia, exemple, jo- és molt èpic, però és molt èpic la Bíblia, realment. Com a, en plan, és que és fantasia, però Jo hardcore, vaig tenir la meva temporada de que em posava al cotxe Dynamic Radio, que és com la ràdio de l'església, perquè feien lectures de la Bíblia. I normalment feien l'Apocalipsis. I és una fumada de que hardcore, si heavy metal, heavy metal. àngels alats, amb ulls a les ales, amb espases de foc... Vamos, que Tolkien Sí, realment no era molt difícil, Si no ets Va fer la seva religiós- versió de la Bíblia i ja està, sí. Si no ets religiós, com a llibre de fantasia... Està molt bé, xulo, és potent, és potent, sí. Almenys l'Apocalipsis, almenys. Les altres, no sé... Bueno, les altres no està malament, tampoc, Bueno, ens queden 30 segons per arribar a l'hora, No sé si Vinga, va. voleu fer-ho a l'hora clavat. Sí, a l'hora clavat. A l'hora clavat, tal com estiguem, ens tallem, no? Sí. Sí. Bueno, Vinga, ha sigut un plaer i, Ha sigut un plaer. bueno, sí, no sabem quan serà el següent episodi, esperem. dintre d'un any potser, ja veurem. Sí. És que jo... Estem a la primera temporada, no?
Sí, sí. Primera La primera temporada. temporada. I bueno, Sí, sí. voleu despedir d'alguna manera en concret? Tallem? Nah, sí, tallem ja, no? Tallem, Vinga. no? Bueno, Adéu. adeu, Adéu. Que vagi bé. adeu.